punt meritori de l'Espanyol en la seva visita al camp de la Reial Societat. Les basques han dominat gairebé tot el partit i l'Areo, al minut 18, ha aprofitat una jugada enrevesada de l'àrea espanyolista per fer l'1-0. La jugadora Txuri Urdin ha fusellat la portera blanquiblava des del terra. A la segona meitat, Toni Polidam ha fet canvis i el seu equip ha millorat. Tot i això, Naikari García ha pogut ampliar diferències amb un xut que Mero ha refusat. El premi a la lluita i l'esforç ha arribat a 5 minuts pel final. Lombi ha aprofitat una passada llarga de Brenda per superar la sortida de Cornejo i fer el definitiu 1-1.